La malaltia de l'ull sec és una malaltia multifactorial que afecta milers de persones al nostre país i està composada per diverses etiologies diferents en la que afecten a la pel·lícula lacrimal. L'ICR, degut al volum que tenim i la trajectòria de tants anys tractant aquesta patologia, és un centre de referència a l'hora d'aportar pacients i coneixement als assajos nous d'investigació que es proposen. Seguim les recomanacions i guies internacionals sobre el tractament de l'ull sec i fem escalonadament diversos tractaments. Solem començar amb mesures locals, amb lubricants, anem pujant una miqueta i arribem a la tecnologia, moltes vegades a la IPL, anomenada IPL, que és la llum pulsada d'alta intensitat, que ajuda a millorar l'ull sec, la subtipus més freqüent d'ull sec que existeix a la població. És un tractament no dolorós, s'aplica sobre la pell al voltant dels ulls, en 3 sessions separades unes 2 setmanes a cada sessió, i el que fa és disminuir la inflamació de les glàndules que fabriquen la capa lipídica de la llàgrima i ajuden a millorar la seva producció. L'efecte màxim és el mes i mig de l'última sessió i sol tenir una duració d'entre 6 i 12 mesos. Va dirigit a qualsevol persona que pateixi d'ull sec, normalment amb altres tractaments que no han funcionat, i sobretot que tinguin les subtipus d'ull sec amb afectació de la capa lipídica, el que es diu ull sec evaporatiu. El projecte que estem treballant ara és profunditzar més en l'estructuració d'una unitat dins del Departament de Còrnia d'ull sec, amb el que se segueixi amb aquesta filosofia de tractament global, integral i escalonat de l'ull sec, i en els que es pugui estudiar i tractar cada cas en particular amb millors garanties.